fa 5 anys, no?, que va començar la pandèmia Covid, i en aquell moment doncs, va ser un trasbals, no? Va venir tot de cop, els professionals estaven angoixats, vam haver de fer canvis de servei, canvis d'ubicació, canvis de llocs de treball, tot el tema de la preocupació pels EPIs, que no teníem EPIs, si eren els adients, si no eren els adients, i tot això va generar molta angoixa i molt estrès en els professionals. En aquell moment, la direcció va creure convenient fer uns vídeos informatius per reduir l'impacte que estava produint la pandèmia sobre els professionals i aquesta sensació d'angoixa que s'estava vivint. Aquests vídeos es feien en streaming i era a primera hora de la tarda i després es penjaven a l'intranet corporativa. Per tant, tothom els podia consultar a posteriori. Què s'explicava amb aquests vídeos? Doncs primer es començava explicant quines eren les actuacions que s'estaven fent a l'hospital amb el dia a dia. Després, la medicina preventiva explicava quina era la situació epidemiològica i després, riscos laborals, explicàvem tota la part d'EPIs, de com evitar el contagi, de com actuar en cas de contacte amb un pacient Covid o en cas d'haver contacte de malaltia. Per nosaltres va ser una experiència molt motivadora perquè, sobretot, el que ens vam trobar és que la gent ens reconeixia molt que aquests vídeos havien estat molt tranquil·litzadors, que els havien donat una informació molt important que en aquell moment necessitaven, que havien rebut un recolzament de l'organització i que, per tant, se sentien molt agraïts amb el que s'havia fet.